A l'estand de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya en el Barcelona Cyber Security Congress, aquest any hem ampliat el metratge de l'estand i hem aconseguit 270 metres quadrats, on hi tenim ubicades 18 empreses del sector de la ciberseguretat de Catalunya i també dues entitats que tracten també temes relacionats amb la ciberseguretat. A més, també hem fet una activitat en directe, que és un escape room, que el que fem és simular el ciberatac a una empresa de videojocs i busquem 8 experts en ciberseguretat que ens ajudin a mitigar aquest atac. A Zerot hem creat el primer marketplace de hacking ètic del món i a dia d'avui tenim a més de 150 especialistes arreu del món que el que fan és una simulació ofensiva per auditar la seguretat dels actius digitals dels nostres clients. Jo crec que les empreses han d'estar molt, ja no només conscienciades, sinó que posar aquesta conscienciació en pràctica i tenir una estratègia de ciberseguretat. La nostra empresa es dedica al 70% a la ciberseguretat. És una empresa que sobretot el core del seu negoci és la protecció de la dada. O sigui, perquè ho entengueu millor, el que serien els típics backups, que avui han evolucionat molt, i els backups són intel·ligents. Nosaltres diem que backups intel·ligents, empreses resilients. Una de les millors frases que acaba dient com ens hem de connectar és sempre tenir el doble factor. O sigui, pensar en una segona prova del que estem fent. El Dia Internet Segura és una manera d'estar tots conscienciats amb ciberseguretat, que mai s'ha de baixar la guàrdia, hem d'estar tots sempre molt alerta i també seguir els consells que anem donant. Des de l'agència tenim diferents canals per anar oferint aquests consells, hem obert un canal de WhatsApp per alertar la ciutadania, també tenim a la pròpia web un apartat de ciutadania i d'empresa on oferim aquests consells i si podem ajudar d'alguna manera a estar protegits, doncs aquesta és la nostra missió avui en dia.